Bueno, la fe, jo ara puc dir que la fe és un do de Déu, que no depèn dels esforços personals. Vull dir que ja m'ha arribat donat per la família, però fins i tot, no? Malgrat ells han fet el millor, no? Entrenant-me la fe, jo em vaig apartar. Vull dir, sí, vaig tenir els meus dubtes, i veus que és a partir de l'experiència personal amb Crist, quan et trobes amb Crist, que pot ser a través de la paraula, a través, no sé, però que l'has d'experimentar, llavors és aquest do de... Sí, que llavors ho mires tot des d'aquesta perspectiva, des de la seva perspectiva. I sí, m'he adonat que depèn de Déu, fins i tot això. Jo em pensava que potser... No, els humans som els únics éssers que busquem inquiets. Els animals sembla que viuen tranquils, no? I nosaltres sempre tenim set de plenitud, de veritat, volem saber. I veus que no pots aconseguir-ho només pels teus propis esforços.